Bona nit, Bona nit. com anem? Bueno, jo estic amb la pota arranca, però bueno, sembla que millor que podem fer aquest entre balcons d'inici de temporada. O sigui, s'ha de dir que comencem la temporada tard, perquè som a finals d'octubre i l'últim entre balcons el vam fer, crec que era a l'agost. Mm. Però tenim un bon motiu per començar aquesta temporada, no? I hi ha una explicació també de per què ho fem tard, i és perquè hem estat treballant en un nou llibre, en tenim diversos, però el primer que publicarem ara de cara a principis del 2026 és un llibre d'una autora molt poc coneguda, la Karen Michaelis, Karin, perdó, sempre dic Karen, però és Karin, Karin Michaelis, danesa, de principis del segle XX, que és una autora molt desconeguda i supermoderna. O sigui, és el llibre que publiquem, que, ja ho avanço, es diu Vagabunda del cor. És una cosa realment, o sigui, no sé tu què em diràs, Alba, però comences a llegir i de cap manera sembla que sigui el 1930. O sigui, apel·la en molts sentits, tant pel to com per la oralitat, com per la manera com enganxa el lector, és superactual. Llavors, si et sembla, Alba, el que podem fer és que jo faig una introducció a l'autora i llavors tu em dius, perquè clar, jo evidentment ja la conec. També vull dir, abans de començar a analitzar i abans de començar aquesta sèrie que farem sobre la Karin Michaelis, vull dir que la traducció l'ha fet la Tiana Puig, una traducció magnífica, i ara que l'ha acabat i que ens posarem a maquetar, doncs comencem aquesta sèrie per anar analitzant aquest llibre, Vagabunda del cor, perdó, sense l'article. Karen Michaelis neix el 1872 a Ganes, a l'oest de Jutlàndia. Espera, ara no sé si ho dic bé, Bueno, és nord de Jutlàndia, ara no sé si és est o oest, però és una ciutat petita de províncies. I llavors ella neix en una família molt culta, o sigui, el pare és pastor, pastor protestant, evidentment, molt, diguem, molt observant, no? Una família molt religiosa, que segueixen el corrent pietista, que és un corrent que Dinamarca va arrelar molt i que fa molt èmfasi en l'espiritualitat, o sigui, consideraven que s'havien de deixar de banda els rituals per fer un seguiment com molt introspectiu i molt, no, passar comptes directament amb Déu. Llavors, ella d'alguna manera rebel·la contra això. Hem dit que la família és molt culta, llegeixen, per tant ella té accés a llibres, a la biblioteca del pare, etc. I de molt petita ja comença a escriure. Neix el 1872, que és 4 anys abans de la publicació de la Maria Cube, aquesta novel·la que a Bon Port sempre diem que és precursora de la modernitat literària europea, perquè és el llibre que Joyce portava sempre a la maleta i que és on es comença a experimentar, no? El Jens Peter Jacobsen comença a experimentar amb el monòleg interior, amb el flux de consciència. Llavors, quan la Karen Michaelis neix, aquesta modernitat literària europea s'està, diguem, coent, no? Llavors, clar, quan ella creix, no? Va a l'escola, tot això comença a estar en primera línia en els cercles artístics, literaris, intel·lectuals. Llavors, ella veu molt d'això. Hi ha una anècdota que s'explica de quan és... bueno, ella explica, de fet, a les seves memòries de quan és petita, que diu que li agradava molt anar col·leccionant vidres de colors, no? Allò típic dels trossos de vidres d'ampolles trencades. Doncs sempre que trobava algun tros de vidre, no? Pels camps, per on fos, per als carrers, l'agafava i llavors diu que li agradava mirar, o sigui, els col·leccionava per mirar amb els diferents colors i segons el dia que tingués, n'agafava un o un altre per mirar la realitat des d'un angle o amb un to diferent, no? I clar, i a mi em sembla que això és una anècdota que està molt bé perquè explica com té molt clar des de petita la importància de la subjectivitat i que, clar, que la realitat es pot escriure de moltes maneres diferents i que no hi ha una sola manera objectiva, realista, perfecta, no? Llavors, això és clau en la seva literatura. Llavors, el que és bastant curiós d'aquesta autora, que ja anirem entrant en la seva poètica, etc., però el que és bastant curiós és que a principis del segle XX va ser una autora super famosa, o sigui, va ser unes supervendes a tota Europa. O sigui, per dir-te, que durant 20 anys
no va parar d'anar pel món, no? Sobretot a Europa, fent conferències parlant de la seva obra i dels temes que ella tocava, diguem, de manera més o menys directa, perquè sempre és ficció, però clar, òbviament, basant-se en fets reals, parlant dels temes socials, polítics, que toca a les seves obres. Llavors, era una persona super, super sol·licitada. Va vendre milions de còpies, o sigui, va arribar a vendre més que Hans Christian Andersen en el seu temps, i en canvi ara tot just l'estan recuperant a Dinamarca. I a fora gairebé no es coneix. Bueno, ara començo a sentir, just ara, el 2025, van fer una traducció d'aquest llibre també. Crec que és d'aquest llibre i fins i tot d'un altre que es diu L'edat perillosa, que és una altra novel·la, que bueno, ja en parlarem, però aquesta novel·la es va arribar a portar a Hollywood, en una pel·lícula que ara s'ha perdut, perquè això era el 1910. Llavors, per començar a atacar el llibre, Vagabunda del cor, tu n'has llegit el primer capítol, Alba? Mhm. Què t'ha semblat? Uh, Bé, abans dèiem que ella no ha estat a dintre del corrent del 1930 i, bueno, tenint en ment tots els escriptors que estaven en aquell moment que s'arrelaven sobretot en el flux de consciència i Mhm. era molt descriptiu, tant descriptiu com també expressiu del que ells pensaven i del que ells veien. Lo Mhm. interessant d'aquestes primeres pàgines, perquè en fi, no n'he llegit tant, és que en comptes de trobar-me un flux de consciència, em trobava més una participació amb el diàleg, que ho feia efectivament molt més lleuger i molt més entenedor també. T'entren personatges així com en breu pròpia, però tu saps que és ella qui t'està parlant. Llavors, Val, aquí has dit una cosa bastant interessant, que és quan has dit això del diàleg, perquè de fet, de diàleg no n'hi ha. Però és curiós perquè sí que és veritat que és aquest monòleg interior que a vegades té coses com de flux de consciència perquè barreja, salta d'un tema a l'altre, però sí que està molt bé perquè tu has vist de seguida les primeres pàgines i no és una cosa evident, però sí que hi ha una mena com de diàleg. No és un diàleg, de fet, perquè ella tota l'estona, o sigui, no hi ha un canvi de... No hi ha guions, no hi ha una veu segona que li mhm, faci de rèplica, però ella sí que apel·la tota l'estona a algú, que no saps qui és, que primer no saps si ets tu com a lector, si és un altre personatge, no? mm, Si de cop i volta estàs tu allà assegut en una conversa privada entre la narradora i, no sé, una confident o un confident, no ho saps, si és home, dona, però està parlant a algú. Per tant, això està molt ben vist, Alba, perquè a mi em va costar veure-ho, Llavors, és molt curiós perquè és una combinació de destil·lació de l'oralitat, perquè és tot molt oral, molt, és com un llenguatge molt fet d'estocades i d'imatges i de... mhm, Vull dir, està molt ben lligat tot i és com aquesta combinació entre oralitat i sofisticació, no? I recorda molt el monòleg interior de la Woolf, que clar, la Woolf, la publicació de les primeres obres importants crec que és això, sí, mitjans de la dècada del 20, finals del 20-30, ja, no? clar. Però és que a mi la Wolf no em, com que m'afogava una mica, Val. perquè ella és dura, o sigui, Ah, és sí, dura de sí. llegir. Sí, el monòleg En, interior de la Woolf és... I tant. És en críptic, és canvi, molt críptic. sí, no m'esperava un inici bueno, no tranquil, perquè passen moltes coses en poques pàgines, però que fos dens, però que no em sentís que m'estava a punt de morir, ofegada. Clar, és que la Woolf en aquest sentit és molt densa. La Michaelis és molt ràpida, molt, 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 molt. Mhm, També és un repte en el sentit que a vegades no saps ben bé de què parla, tot i que tot forma part d'un mosaic que a poc és una novel·la que funciona molt, allò va com creixent i a poc vas entenent, però sí. sí que de seguida t'enganxa i de seguida tens un punt com molt vital, que és el que la Woolf és com, sempre està com navegant entre la llum i la foscor, no? I aquí sembla que sigui tot llum. Mm. I crec Clar, que... perquè a més també em fa pensar el fet aquest que tu has dit, que és molt més descriptiu i que ho connectes molt més amb imatges, Mhm. que
en aquell moment era el moment en què es començava, si no m'equivoco, ara potser dic una bestiesa, A veure, a introduir la fotografia. la fotografia és anterior Clar, i llavors, bastant anterior, és finals del sí, 19, perquè més, vull dir, el cinema fins i tot és de això, el sí, sí, però em 1890, vull dir referíem que en la el fotografia és molt sentit anterior, mitjans del analític, 19. en el sentit analític. La fotografia es començava a implementar dintre de les obres Mm. literàries i també de diferents arts, o sigui, no per força havien de ser fotografia, només fotografia, sinó que els artistes literaris ho començaven també a utilitzar com a forma de descripció i també de sensació. El realisme, no? Els corrents realistes, Mhm. Però que naturalistes. no, sí, però no tant com, per exemple, com Flaubert, que et fotia allà una descripció de 4 pàgines, sinó una descripció breu que et donés la imatge i després sí, segueixes endavant. Val, o sigui, quasi com més ja avançant fins i tot la cosa cinematogràfica, no? De fet, la Karen Michaelis en aquesta novel·la hi ha un moment en què parla de la fotografia, perquè, i ara faig una falca, eh, de fet, la narradora és en realitat un personatge que va existir, que és una pintora amiga de la Mm. Michaelis, que és la Kirsten Kjær, que també és poc coneguda perquè és un personatge molt semblant a la Michaelis, de fet, o sigui, va tenir una vida amb viatges amunt i avall, vivint experiències de tota mena, i que artísticament va anar molt a la seva. Igual que la Michaelis, tot i que la Michaelis sí que es feia més, tenia el seu cercle, estava casada amb un periodista, escriptor, i sí que estava com més inserida en el sistema, la Kirsten Kjær, que és aquest personatge que ella agafa com a inspiració per a la seva novel·la, no té un cercle concret on inserir-se, no? I llavors té una manera, fa uns retrats molt psicològics, no? Que la gent que retratava es veu que s'enfadaven perquè deien, a Mhm. veure, sóc així. I clar, i el que era curiós és que realment veies que coincidia la destil·lació que ella feia de la persona retratada amb algun tret psicològic, no? Llavors, diguem, la confluència entre la Karen Michaelis i aquesta pintora és una cosa impressionant en aquest llibre, no? I llavors, en els primers capítols, no sé si és el primer o el segon, la narradora ja avança això, no? Diu, no m'agraden les obres que són com una fotografia, o sigui, diu una cosa com ara Déu me'n guard de fer mai una pintura que s'assembli a l'objecte original, o sigui, jo no vull això, jo fujo justament d'aquesta objectivitat, igual que la Michaelis. La Michaelis fuig d'una veu literària que intenti o que faci veure que és objectiva, és el contrari, per això és fragmentària, ràpida, dinàmica, aparentment desordenada, però en realitat no, perquè hi ha tot un procés de reflexió Mhm. i, evidentment, de maduració de tot el que escriu, no? Però, però sí, això que em dius de la fotografia està ben trobat en aquest sentit, perquè ho incorpora, però no, fuig d'això, no? Diu, mm, veus I aquest arriba un punt també en què per incorporar-ho no vol dir que estiguis d'acord. Simplement que és el teu temps és el que, entre cometes, la moda hi ha. Llavors, inde, independentment de que tu estiguis en contra, si tu ho fas servir a favor teu, tampoc és una cosa negativa, no, penso. clar, i a part o sigui, en aquest cas, no, és claríssim, ella ho introdueix i de manera explícita, però justament per dir, no, jo no ho faig, o sigui, o ho faig, ho agafo, aprofito, però ho subverteixo d'alguna manera. Val, avançaré una altra cosa, ara que ja hem introduït qui és la veu narrativa, que és aquest personatge real, i és que elles eren amigues, de fet eren amigues perquè la pintora, la Kirsten Kjær, era molt fan de la Michaelis i llavors la van a veure expressament a una illa que hi ha al sud de Fiònia, saps que hi ha Jutlàndia, Fiònia i Sjælland, que és on hi ha Copenhagen, no? Doncs a la illa del mig, a sota de tot hi ha una illa molt petita que la Karen Michaelis s'hi va traslladar i va viure uns quants anys. Doncs la pintora aquesta va anar fins a aquesta illa per conèixer la seva escriptora de referència, perquè ja et dic que era una superestrella, no?, en aquell moment. Mhm. Llavors, s'hi havia de quedar un parell o tres de dies, no?, en aquesta illa, de visita a la Karen Michaelis, i al final s'hi va quedar 4 mesos.
Llavors, la Kirsten, la pintora, li va explicar tota la seva vida, que era apassionant. O sigui, viatges amunt i avall, a Estats Units, a Mèxic, hores i hores i hores d'estar explicant la seva vida i la Karin Michaelis fascinada, no? I quan finalment va acabar l'estada, bueno, ella ja tenia al cap la novel·la, ja està. Mhm. La novel·la, el personatge, tot, fins al punt que no li va canviar ni el nom. Llavors tu has vist, potser, no, que hi ha un moment en què quan la veu narradora parla de si mateixa, no, i de com algú s'adreça a ella, li diu Kirsten. Llavors, clar, això va ser un escàndol. Va ser un escàndol la novel·la, perquè la vida de la Kirsten Kia és de dona lliure absoluta, tenia mans amunt i avall. Una de les coses que diu el primer capítol, per exemple, no? Ja quan ens presenta el personatge és jo no vull saber res d'un home que Mhm. ens acabem de conèixer i ja em ve amb un anell amb un abric de pells. O sigui, jo fujo d'això, no vull saber-ne res de compromís ni de... No? O sigui, va ser tota la vida una dona absolutament allò. Clar, en aquella època, 1930, doncs, home, Déu-n'hi-do. Eh, Llavors, va ser un escàndol en general, però a sobre, clar, la Kirsten Kia s'ho va prendre fatal, perquè, clar, es va veure allà tota Però la a més seva... també perquè, des del meu punt de vista, és veritat que els escriptors que han escrit de dones que fan que tenen aquesta actitud quan no, encara no està socialment acceptat, o eren fictícies o no deien mai qui. Clar, jo trobo que en part també està bé perquè tu saps que això existeix, però si tu ho fas i ho mantens a anonimat entre cometes, perquè segurament el cercle de confiança d'ella ja ho sabia. L'únic que, si tu ho fas i estàs bé, no, tampoc hi ha la necessitat de cridar als quatre vents que ho fas. No vull dir amaga-te'n, perquè no te n'amagues. Efectivament, ella n'estava orgullosa, per això també li va explicar a la Micaelis sense cap mena d'escrúpol. Però que ella ho cridés als quatre vents, jo també m'hagués enfadat, sincerament. Però, Tipo, tia, però, Alba, què diu la Susana Proga? Això alguna vegada ho hem comentat en algun entrebalcons, que que la quan... conseqüència d'explicar-ho, tu menges. Que, efectivament, sí, però no sé, dius, tio, sí, t'ho explicava amb bon... Pobre, és que m'imagino la pintora amb bona fe allà intentant fer amistat perquè admira aquell altre i l'altre en plan, sí, ho utilitzaré tot. Ah, Sí, sí, sí. Però és això, la Breuer diu que quan la ploma entra en contacte amb el paper és una cosa temible perquè a partir d'aquí el que passi, sí, d'alguna manera, sí. ve a dir Sí, que jo me la s'escapa del crec, eh? control. Jo ja me la crec, l'únic que, vist així des de fora... Clar. Mhm. L'altra es va sentir traïda. Però clar, per altra banda també dius, bueno, escolta'm, tu ja sabies amb qui estaves parlant, no estaves parlant amb una monja o amb una Sí, secretària de... sí. Clar, estàs parlant amb una escriptora de molta fama, controvertida, i li estàs abocant absolutament tota la teva vida. Vull dir que a vegades també dius, bueno, on hi ha... És que potser també estava buscant un punt de connexió, perquè sabent que la Micaelis era una escriptora amb èxit, una dona amb èxit, tal, jo també l'entendria com algú que em podria entendre. L'únic que Clar, hi ha un punt també de dir fins aquí, o sigui, una cosa és que et pugui entendre, l'altra cosa és que tu li vagis a explicar la teva vida sencera. tota. O sigui, 4 mesos. Vull dir, aviam, mm, no s'hi va posar per poc, no? Ja, ja. Però en tot cas va ser un escàndol com tota la carrera literària de la Michaelis i per això la cridaven de tot arreu, tot i que era controvertida i tenia fans i detractors, sobretot homes, la cridaven constantment per això, no? Fer aparicions estel·lars en biblioteques de l'època, no? Ella va morir, crec, el 1950, vull dir que és abans de televisió, bueno, tot just començava la televisió, i, clar, llavors la pregunta és per què va quedar oblidada, no? Mm, Pregunta per la qual no tinc resposta, però la qüestió és que ara l'estan recuperant.
Val, jo crec que potser per avui ja ho podríem deixar aquí i llavors com que la idea és anar-la analitzant a mesura que tu la vagis llegint, posem punt i final a l'entrebalcons d'avui. Molt Perfecte. bé. Doncs fins aquí 15 dies. Que vagi bé. Adéu.